El cicle de l'aigua. Material: aigua. Bossa. Colorant. Retolador. Ara dibuixem un sol, un núvol i el mar. Després escrivim condensació i després precipitació i per acabar evaporació. Tirem aigua en un bol i fiquem un xorro de colorant i ho remenem fins que quedi verd. Després agafem l'aigua i la tirem dins la bossa que hem pintat i escrivit. I la tanquem. Ho pengem a fora al sol i això farà condensació, com les bombolletes, aquestes d'aquí. I això es convertirà en un núvol i plou. Precipitació. El cicle de l'aigua.